Bé, doncs reprenem la sessió que hem deixat abans. Abans, però, faré una prèvia per lligar-ho amb el que els companys, el Jordi i el Joan, han estat comentant. I és totes aquestes orientacions, aquesta guia amb els seus corresponents diagrames de flux i tot això, ho trobareu penjat a Canal Empresa també. I ja us diré, després de la meva exposició us explicaré també quina manera teniu de donar-vos d'alta en un lloc perquè pugueu rebre tota la informació actualitzada del que hi anem penjant. En tot cas ja ho anem fent després, però perquè us sapigueu que tot aquest material el tindreu disponible des del portal. Bé, aquest bloc que ens correspon tractar al Ferran i a mi correspon al bloc Finestreta Única Empresarial, model de relació amb les empreses i recursos a disposició de les empreses i ajuntaments. Per situar una mica aquest bloc, faré una prèvia del que nosaltres, bé, del que identifica la Finestreta Única Empresarial com a tal, per dir-ho d'una altra manera, els cinc grans principis en què es basa o quina filosofia hi ha al darrere de la finestreta, perquè s'entengui l'explicació que farem tant el Ferran com jo mateixa. En primer lloc, la identificació de la Finestreta Única Empresarial com un model que ha d'integrar tots els serveis que afecten a les empreses, però des del punt de vista de tot el seu cicle de vida. La Finestreta Única integra tots els serveis, informacions i tràmits que afecten a les empreses des d'aquesta òptica del seu cicle de vida. En segon lloc, la FUE és independent de les administracions públiques, en el sentit que tots els tràmits i serveis que incorpora són aquells necessaris per a l'empresariat, independentment de quina sigui l'administració responsable de cada tràmit. Aquest és l'altre gran principi. En tercer lloc, naturalment, la multicanalitat. I en aquest sentit, doncs, Canal Empresa és un dels grans elements, el portal electrònic. El quart principi, el que diem sempre, que s'ha comentat una mica al començament de la sessió, es basa en un model col·laboratiu de les administracions públiques. Estem parlant de tràmits estatals, estem parlant de tràmits de la Generalitat de Catalunya, estem parlant de tràmits d'àmbit municipal, tots aquests els ha d'integrar i a més hem de treballar de manera col·laborativa perquè la FUE sigui una realitat. I en últim lloc, no per això el menys important, probablement dels més importants, la celeritat, que això vol dir tendir a una resolució immediata de qualsevol tràmit que l'empresariat o els intermediaris vulguin iniciar. D'acord? Partint d'aquestes premisses, partint d'aquests cinc grans principis en què es basa la Finestreta Única Empresarial, és que l'Oficina de Gestió Empresarial i el Consorci Administració Oberta de Catalunya ens hem posat, o ens vam posar ja fa temps, a treballar plegats de manera coordinada per fornir, per construir i difondre una sèrie d'eines i recursos que ens permetin arribar a la fita de la FUE. D'acord? Un d'aquests instruments, un d'aquests elements importants és Canal Empresa, que és el portal electrònic únic a què fa referència la llei en el seu article 16. Llavors, jo basaré la meva explicació en tres preguntes o tres qüestions. Les dues primeres les resoldrem així parlant i de manera molt, molt, molt curta i l'última és més entretinguda perquè veurem en directe el portal. Una és que és Canal Empresa, la segona qüestió és què representa Canal Empresa en el marc de la llei 16/2015 i en tercer lloc, el que us deia, que ho veurem de manera directa i navegant a través del portal, que és quines eines i recursos ofereix Canal Empresa per al compliment d'aquesta llei. La primera pregunta, què és Canal Empresa? A veure, Canal Empresa, com hem dit, és el canal el portal electrònic que integra totes les eines, tota la informació al voltant dels tràmits que ha de fer una empresa i també informació addicional sobre les activitats econòmiques. Tot això és el que s'integra a Canal Empresa. Però també integra informació important i transcendent per vosaltres, per als ajuntaments, en el marc de la llei. Llavors, com us deia, el portal electrònic és important, però sobretot el que és important és des de quin punt de vista està plantejat. És un canal adreçat a les empreses, naturalment, però és un canal de l'empresari. Nosaltres insistim molt en aquesta particularitat perquè fins ara potser la filosofia que sempre amarava aquest tipus d'iniciatives era que l'administració pública fa una cosa pels empresaris, fa una cosa pels ciutadans.
Nosaltres hem volgut concebre i plantejar aquest portal des de l'òptica sempre que és un portal de l'empresari, per tant, aquí hi ha de poder trobar tot allò que necessita i fins i tot és ell el que ens ha de dir que hi ha d'anar en la majoria de casos, d'acord? Com us deia, conté la informació d'interès sobre les activitats econòmiques i, a més, és el canal electrònic de la finestreta única empresarial, com us he argumentat al principi quan us parlava de les cinc elements en què es basava la FUE, d'acord? Què representa Canal Empresa en el marc de la llei de simplificació? Doncs molt, moltíssim, en el sentit que Canal Empresa és un portal que es va elaborar en el seu moment i va tenir la seva carta de naturalesa cap al juny del 2013, però quan realment es pot dir que es queda legitimat i per tant és un portal de referència és arran de l'aprovació de la llei 7 de 2015. Ara, en aquesta transparència que us passo, té la voluntat només de recollir aquells articles o aquells punts en què la llei reflecteix el paper de Canal Empresa. Per tant, és a tall de punt o de xuleta, diguéssim. En el preàmbul, que fa referència que és el portal únic de les empreses i canal electrònic de la finestreta única, l'article 16, que és el més substantiu, on explica que aquest portal, Canal Empresa, ha d'unificar la informació que les empreses necessitin, que Canal Empresa té l'obligació d'incloure la informació sobre textos normatius del règim d'intervenció administrativa i els requisits necessaris per habilitar per a cadascuna de les activitats i que el portal electrònic aquest s'ha d'organitzar de manera que faciliti les relacions entre les empreses i les administracions públiques. També hi ha l'article 10, que tot i que correspondria que fos abans perquè és el 10, però perquè m'ha semblat que el 16 era més substantiu, l'he deixat al mig, l'article 10 també recull que aquest portal ha de poder informar sobre actes o actuacions de les administracions que comportin un obstacle per a l'aplicació de la llei. I finalment també hi ha la disposició addicional primera en què diu que el portal i la FUE han d'integrar totes les administracions de Catalunya i estar plenament operatius, el que hem comentat abans, en el termini de 6 mesos o d'un any en funció de la solució tecnològica a la qual estigui o a la qual opti cada ajuntament. Per als ajuntaments que opten per la solució estàndard és el 13 de febrer i pels que opten per la solució tecnològica de solució, o solució pròpia tecnològicament parlant, doncs el 13 d'agost del 2016. D'acord? Quines eines i recursos ofereix per al compliment de la llei 16-2015 que no l'empresa? Doncs hi ha, com deia, l'accés a la informació de tots els tràmits, diem tots els tràmits estatals de la Generalitat de Catalunya i també municipals, la tramitació electrònica per als ajuntaments FUE, és a dir, d'aquí, o sigui, a l'agost del 2016 per a tots els ajuntaments, perquè tots els ajuntaments han de ser FUE, i l'eina cerca guiada de tràmits, a la qual m'hi referiré més exactament després, que és l'eina que ens ha de permetre, en definitiva, a tots poder dir que som FUE. Bé, veu bé tot? Bé, això és Canal Empresa, és el portal. Aleshores, el primer que us comentaré és, insistint en la idea aquella que us he dit abans, que Canal Empresa està enfocat per a l'empresari, però també que és de l'empresari, està organitzat amb quatre pestanyes, que són aquestes d'aquí dalt que veieu amb gris, sempre des de l'òptica, aquesta que us deia, de l'empresari. Des del cicle de vida d'una empresa, millor dit. Llavors, quan tu fas clic al què voleu fer, et surt el cicle de vida d'una empresa. Planificar un negoci que és prèvia a una obertura d'una empresa per començar-lo. Si un cop establert el negoci, l'activitat empresarial, doncs tu vols créixer i consolidar aquesta activitat, o bé si una empresa doncs, canvia o bé tanca, que també succeeix. D'altra banda, aquest mateix contingut s'hi pot accedir a partir de serveis per temes, serveis que són del tot transversals i que afecten a qualsevol sector d'activitat, com és el finançament, internacionalització, la innovació, sostenibilitat, en fi, tots aquests ítems que surten aquí. D'altra banda, també el mateix es pot trobar, o es pot buscar, des de la classificació del CECAE, de la classificació d'activitats econòmiques, agricultura, indústria, energia, en funció de la classificació, tu pots trobar o buscar la informació que t'interessa.
Y finalmente, una pestaña que es la más importante en aquest cas, que es la de tràmits y formularis. En esta pestaña es desplega aquest menú, pero el que es más importante es que aquí tenim aquest cercador on podeu buscar todos los tràmits que afecten la actividad empresarial. Ara per ara tenim todos los tràmits de la Generalitat de Catalunya, que estem parlant del voltant de 495, si no vaig errada, 495, i també hi ha els 18 tràmits municipals a dintre del cercador. Per tant, un empresari, una persona pot buscar aquí el tràmit des del cercador, tot i que també hi pot accedir des d'aquest menú de l'esquerra, que es pot buscar per nom, en fi, per temes, i la cerca guiada que comentarem després. En aquesta mateixa pàgina, aquí a la dreta, si veieu, teniu els tràmits municipals. Aquest bàner va adreçat a l'empresari, és a dir, aquí hi ha l'explicació sobre què vol dir la FUE en l'àmbit municipal des del punt de vista de l'empresari. I aquí què trobem? Doncs desplegada tota la informació que s'explica una mica tot el tema dels tràmits i tota la relació. Bueno, aquí hi ha una gràfica en què intentem explicar de manera visual i més entenedora què implica la llei 16/2015 pel que fa a les activitats innòcues, de baix risc i aquelles activitats de risc perquè no arriben al nivell de llicència o autorització administrativa. I aquí hi ha tota la relació de tràmits municipals. Podem entrar-hi per aquí o podem entrar-hi pel cercador, com us he comentat. Llavors, si un empresari o vosaltres, però bé, en aquest cas aquesta part del web va adreçada a l'empresari, si tu vols accedir al tràmit de declaració responsable, primer accedeixes a una mena de fitxa informativa sobre el tràmit, en aquest cas la declaració responsable d'obertura, i veieu que a la dreta se us obre hi ha com un cercador on tu has de posar l'ajuntament on vols iniciar o vols iniciar l'activitat econòmica. Llavors, si posem, per exemple, farem honor al Jordi Castellbisbal, seleccionem i veieu que de seguida podeu presentar, com a empresari, es pot presentar la declaració responsable de què estem parlant. Automàticament, en fer clic a la presentació d'aquesta declaració, accedim a una fitxa encara més completa, amb tota la informació sobre terminis, documentació, formulari, requisits, les taxes i aquí baix podeu trobar el formulari, que és un formulari estandarditzat, i iniciar, o bé, això si ho voleu fer en presencial, doncs faríem clic al formulari. Mentre es carrega, segueixo. Vaja. És cosa nostra, cosa d'aquí. S'ha de desplegar un formulari, s'hauria d'haver desplegat un formulari. I d'altra banda, si vull fer-ho per internet, doncs el que faré és declarar, fer clic a declarar i, com si veieu, aniríem a l'Ajuntament de Castellbisbal, aquí m'he de logar amb el certificat digital, no sé si ben aviat, potser també amb l'ID vàlid, no? Que és a través d'una password d'aquestes d'un salut, després ho explicarà el Ferran. En qualsevol cas, d'aquí accediríem al tràmit que l'Ajuntament de Castellbisbal ens està oferint. Tot això a partir d'una integració que s'han fet entre les solucions tecnològiques del CAOC, Canal l'empresa i el CAOC amb els ajuntaments a través d'ETRAM. Això us ho explicarà amb més detall el Ferran. Però en qualsevol cas, l'important és que des d'aquí, des de Canal l'empresa, es pot accedir a fer la tramitació. Què passa si l'Ajuntament que l'Ajuntament que hem posat, que Castellbisbal és un ajuntament FUE, adherit a la finestreta única empresarial, per això és possible fer des de Canal l'empresa aquesta tramitació. En aquests moments no tots els ajuntaments són FUE i per tant, si tenim un ajuntament que no ho és, la solució actual és que haurem d'anar al web, ho veieu, del municipi, perquè nosaltres no tenim aquesta connexió al tràmit, d'acord? En el cas anterior he posat Castellbisbal, que és un ajuntament FUE i que va per ETRAM, no? Si no vaig errar, que sí que ho dic bé,
Pero también hay ayuntamientos que son FUE pero que tienen solución tecnológica propia. También es posible que se integre en la empresa. Eso también lo explicará después el Ferran, quina es la manera. Pero en qualsevol cas, sapigueu que siguis de tram o no siguis de tram, si realmente tú vols ser FUE, omplint un formulario que después os enseñaré, doncs es demana al CAO que es faci una integración para que pugueu tenir a disposició aquests formularis i fer la tramitació electrònica. Val, érem aquí, us he dit que aquest era el banner per als empresaris, però des de la primera pàgina de Canal Empresa, des de la pàgina principal, i donada la importància de la llei i del paper importantíssim que teniu els ajuntaments, que a més heu d'estar adherits a la FUE amb el termini d'abans d'un any, vam fer un banner específicament adreçat als ajuntaments amb tot el contingut que creiem nosaltres que és necessari que pugueu tenir. I quan accedeixes a aquest banner, s'explica, veu, aquí a l'esquerra hi ha la sol·licitud d'alta al servei, que després us comentarà en tot cas el Ferran, eh? Hi ha una petita explicació de què és la FUE, també de les característiques que us comentava jo al començament, i tres grans capses amb els continguts que creiem que són importants per vosaltres. Començaré pel del mig, perquè després aquest ens lliga amb els tràmits que hem comentat ara. A veure, tràmits FUE municipal, si fem clic aquí anem a la... no és la mateixa, està adaptada, però són els tràmits, d'acord? La relació de tràmits municipals, amb la mateixa gràfica que hem vist abans. Aquí, classificats per segons els tràmits, les activitats innòcues o de baix risc, que són les tres previstes per la llei, la declaració responsable, la comunicació prèvia i l'informe previ en matèria d'incendis. Aquests són tots els ajuntaments els heu de tenir disponibles perquè és obligatori per llei. I la relació dels altres tràmits municipals. D'acord? Hi ha tràmits que, hi ha una colla de tràmits que potser també ho explicarà amb més detall el Ferran, però que actualment hi ha aquests tres. Al mes de febrer tindreu incorporats una altra tongada de 7 tràmits i després n'hi ha uns altres, a més el Consorci Ocus ofereix un altre grup de tràmits que estan estandarditzats a partir de les ordenances tipus que en el seu moment es van aprovar. Llavors, aquí a la primera capseta ens diu què cal fer per adherir-se a la FUE, què ha de fer un ajuntament per adherir-se a la FUE. Bé, com dèiem, si a l'agost del 2016 tots els ajuntaments han de ser FUE, quins són els requisits que ha de tenir un ajuntament per ser-ho? Com a proposta, i dic proposta perquè això està pendent que s'aprovi en el marc d'una comissió que es va crear a aquest efecte i d'altres, la proposta nostra és que els ajuntaments, perquè esdevinguin FUE, han de complir dos requisits. El primer requisit és que tingui estandarditzats, això vol dir que sigui, que es demani el mateix i amb la mateixa documentació i de manera homogènia i estandarditzada d'acord amb els models que ha elaborat el Consorci OOC, dels tres tràmits de la que preveu la llei, naturalment, i també aquests altres tràmits que afecten l'activitat econòmica, que és aquest altre gruix de tràmits que hi ha aquí. Aquest seria el primer requisit, tenir aquests 10 tràmits estandarditzats. I, en segon lloc, tenir una connexió a Canal Empresa. El web de l'Ajuntament ha de poder tenir o bé un bàner, ha de tenir un bàner a Canal Empresa i també a la cerca guiada de tràmits, que ho veurem després, perquè és l'única manera en què un ajuntament pot donar la informació dels tràmits que no són municipals, perquè clar, vosaltres podeu donar informació sobre els tràmits o un empresari entrarà i veurà la informació dels tràmits vostres, però perquè pugueu donar els tràmits de tothom, per ser FUE, doncs heu de tenir els tràmits que són també de la Generalitat i de l'Estat. Aquí explica els terminis, que això ja ho hem comentat, i també hi ha una part de normativa i recursos, que hi ha la taula tècnica, que l'ha ensenyat abans una miqueta el Jordi Artiga, i també potser la comentarà més detall el Ferran, i la llista de fitxes i formularis dels 17 tràmits disponibles que us comentava abans. Això pel que fa a la segona capsa, i a la tercera fem referència a la cerca guiada de tràmits. A veure, la cerca guiada de tràmits és una eina de cerca intel·ligent a través de la qual nosaltres podem identificar
la relació de tràmits que hem de dur a terme a partir d'una consulta que li fem sobre una activitat econòmica que volem posar en marxa. És un sistema que funciona a partir de preguntes, que et fa l'eina i tu respons, i a partir de les teves respostes et continua preguntant. I al final, en funció de la dificultat de l'activitat, tindràs el resum de tots aquells tràmits que has de fer, independentment de si són o competen a una administració o a una altra. Per tant, poden ser de Constitució, poden ser de legalització, poden ser sectorials, tindràs tots aquells tràmits definits amb enllaços als seus formularis, amb tot plegat, però a més també amb la seqüència amb què els has de fer, o sigui, amb la cadena o l'ordre amb què s'han de poder fer. Ara ho veurem en directe, perquè pensem que l'important és que ho pugueu veure en directe, però sí que us advertim que encara no tenim els 495 tràmits incorporats. En tenim molts, però és una feina molt ingent, que necessita molt coneixement i moltíssima gent treballant i de manera coordinada, i cada vegada que afegim els tràmits s'ha de fer moltes validacions, a preproducció, a proproducció... Bueno, en fi, és una feina complexa, suposo que sabeu de què parlo. Per tant, encara no hi ha el 100% del que hi hauria d'haver, però estem treballant i de valent. Aleshores, entrem a la cerca i el primer que hem de fer és seleccionar l'activitat sobre la qual volem saber els tràmits que hem de dur a terme. No? Jo us posaré una activitat, que us posaré una xarcuteria, perquè també ens dona les dues possibilitats en funció d'una pregunta, si se'n va per la llei de prevenció i control d'activitats ambientals o si se'n va per la llei de simplificació, i penso que així es veu més bé. Llavors, si posem xarcuteria, l'eina ens trobarà tot un seguit de resultats. Bueno, en aquest cas només ens en troba un, però ja va bé. Funciona amb sistema també de sinònims. És possible que la paraula clau, com aquest mateix que ja he buscat, xarcuteria, no hi és, però nosaltres és una eina que la podem autogestionar i, per tant, els sinònims els podem carregar. De manera que si tu busques per xarcuteria i no hi ha cap ítem oficialment establert en què hi ha aquest mot, però que també puguis tenir els resultats igualment. Aleshores, afegim aquesta l'activitat que busquem, d'acord? Anem a la pantalla següent, un cop seleccionada, i aquí hem de posar el municipi on volem dur a terme aquesta activitat. Ens troba el municipi, l'hem de seleccionar, això sí, sempre hem d'anar seleccionant les respostes. El que volem fer és iniciar l'activitat, seleccionem i anem a la pantalla següent, i aquí és on comença el seguit de preguntes que jo us comentava. Li diem que ens volem donar d'alta com a autònom. Aquí, aquesta segona pregunta és la que és determinant el sentit que us deia abans. Si jo li dic que sí, que disposa d'obrador, automàticament que em donarà de resultar la cerca guiada, doncs que he d'anar per la llei de prevenció i control d'activitats ambientals. Si li dic que no, em farà anar per la llei de simplificació. Posarem que no, perquè veieu tots els resultats que us comentava. Bueno, posem... A banda, hi ha una sèrie de preguntes que són optatives, si vols informació sobre marques o patents, de moment li direm que no, però vaja, que si li dieu que sí, també us donarà tota la informació sobre marques i patents. Validem, li diem que sí, que està situat en un edifici de qualsevol ús, veieu que en funció del que jo li responc, ell em va preguntant per arribar a la resposta amb el màxim de matís. Això sí que me n'ha deixat alguna. I a partir d'aquesta informació, doncs ara em desplegarà tot el seguit de tràmits i ara ho anem a comentar. Primer m'ha donat un identificador de sessió. Això és important, perquè si jo després vull tornar a entrar a la cerca feta, amb aquest identificador no cal que torni a fer la cerca. Poso aquest identificador, després ensenyaré on, i em desplegarà el resultat. Però també, perquè jo puc imprimir-m'ho i anar-me'n a una oficina
de gestió, una finestreta única empresarial i dir, miri, jo he fet aquesta cerca amb aquest identificador i em diu aquests tràmits, doncs la persona que t'atén doncs ja sap de què li estàs parlant i pot entrar en aquesta sessió. O també ho pots enviar, veieu aquí dalt el botó cita prèvia, puc demanar cita prèvia a una oficina i automàticament li arribarà aquest número d'identificador i per tant no caldrà tornar a fer la cerca cada vegada que es vulgui fer la consulta. Què tinc aquí? Doncs descripció dels tràmits necessaris, aquí hi ha d'empreses individuals autònoms, la comunicació d'obertura d'un centre de treball, això sempre, i la declaració responsable d'obertura. Aquí, un cop faig clic i desplego cadascun d'aquests ítems, em dona tota l'explicació del tràmit, amb tota la informació sobre la documentació que he de lliurar, els requisits i l'organisme responsable, on els puc presentar, tot. Això de cadascun, també de la comunicació d'obertura i també la declaració responsable, exactament el mateix. I després, torno a plegar-ho perquè es vegi millor, però a banda de tota la informació que us deia sobre els tràmits, sobre la informació sobre cada tràmit, també tenim una informació a moda de diagrama, que això també està molt bé, perquè ens està dient els de color blau són de competència estatal, els de color rosa són de... No sé si es veu bé el color aquí, aquest és de competència sectorial, de competència de la Generalitat de Catalunya, i aquests de gris són de competència municipal. Per tant, què m'està dient? Doncs que primer el que he de fer és el tràmit d'empresa individual autònom, després he de fer la comunicació d'obertura d'un centre de treball i després d'aquesta... No, perdó, m'he equivocat, us ho he dit malament. L'ordre va en vertical, oi? Sí. Que no puc fer el tràmit municipal sense haver fet aquest d'aquí dalt, perdó, és per columna. I a més, des d'aquí també puc accedir tant al formulari com a la tramitació, en aquests enllaços. Accés al formulari, a veure si ara no es falla. Entro amb certificat digital. S'ha descarregat allà. Així no ho veia. Es carrega perquè veieu que des del mateix model esquema pots accedir a tots els documents. I també hi ha un resum de les dades inicials que has posat a la cerca i finalment les preguntes contestades perquè si no ho veus clar i alguna cosa que no acabes de veure clara puguis validar si has respost correctament les preguntes. Insistim que aquesta és l'eina diguéssim de referència i que ens ha d'anar bé a tots per poder esdevenir tots FUE i és l'eina en què estem treballant on estem destinant més recursos i més temps però que a hores d'ara encara no tenim tots els tràmits posats. Una altra cosa que us volia comentar és que m'he oblidat de dir-ho quan estava parlant de tràmits i formularis i en relació al que us he dit al començament de la taula, que tot aquell manual d'orientacions per tècnics municipals i els diagrames de flux, tot això ho trobaríeu a Canal Empresa, teniu una funció aquí a la pestanya de tràmits i formularis, que és la pestanya bàsica en què treballareu segurament. Quan vosaltres aneu a un tràmit, per exemple, posem-ne una municipal, declaració responsable, i anem a la declaració responsable d'obertura, quan tu vas a aquest tràmit, aquí, si veieu aquesta capseta d'aquí baix, podeu fer clic aquí i donar-vos d'alta el servei d'avisos. És una cosa supersenzilla i us permetrà estar al dia de tota la informació actualitzada que anem posant a l'empresa. Quan posem les guies aquestes, o els diagrames, o canviem la taula, o totes aquestes coses, doncs si esteu donats d'alta aquest servei, només que estigueu donats d'alta un tràmit municipal, com que nosaltres després seleccionarem que tots els tràmits municipals, o sigui, tots aquells que estan donats d'alta, els tràmits municipals rebin aquesta informació, ho rebeu en el vostre correu, a la vostra adreça de correu electrònic. I creiem que és una funcionalitat molt, molt interessant, molt senzilla de fer anar i que pensem que podem treure tots plegats un bon rèdit. I no sé si ja m'he deixat alguna cosa. Cristina, m'ho he dit tot. En tot cas, si hi ha alguna pregunta, potser al final podem complementar tot el que us faci falta, però fins aquí jo crec que és l'explicació, no? No sé si... Bé, doncs això. Doncs res, gràcies. Passo la paraula al Ferran. Gràcies.
que amb això puc anar. No vols per aquí? Si menys estarà, la passes tu. Crec que amb això puc passar-la, no? Sí, sí. Ja està. Per aquí. Si me la vols. Està molt desplegat, sí. Se t'obre amb això? Sí, però costa molt, no sé per què. Ja, ja està. Dóna-li obre la d'aquí. Bé, bon dia. Tinc la mala sort de sempre ser l'últim en aquestes sessions, amb la qual cosa, com que crec que és molt interessant tot el tema de preguntes, perquè és on segurament enriquirem més tot el debat, intentaré anar ràpid amb tota la presentació. I quan parlem d'anar ràpid vol dir que intentaré focalitzar-me en aquelles coses que realment crec que us poden aportar més valor, eh? Per tant, jo avui el que us faré serà una visió transversal del que és el servei FUE local, que està a disposició del món local des de ja fa temps. Els primers formularis són de principis del 2012, vull dir que ens remuntem abans del que era la FUE, abans fins i tot de la FUE com a embrió, estava en el CAP però no havia acabat de sortir del tot, i fins i tot quan el començament de tot el que era això que us ha explicat ara la Marta també de tot el que és el canal empresa amb aquesta guia de tràmits, doncs era una mica una quimera, eh? Per tant, jo, remuntant-me al passat, quan el 2011 a l'encàrrec de govern ens va dir en el Consorci OC heu de fer els tràmits estàndards i homogenis vinculats a la tramitació d'activitats i posar-ho a disposició dels ajuntaments perquè puguin doncs, oferir-ho i a més amb electrònic. Em va agafar una mica de por, no? En el sentit que jo vinc del món local, he estat en departaments d'urbanisme. Clar, estandarditzar uns tràmits quan teníem una normativa que teníem, una paga que no arribava en aquestes, no hi havia un reglament, i a més doncs, deixava oberta la possibilitat de tenir comunicacions o declaracions a nivells doncs, per sota de l'annex 3, clar, estàndards i homogenis era bastant complexa, però evidentment vam dir endavant, keep calm, tramitar activitats no és fàcil però ens en sortirem, teníem claríssim que arribaríem a bon port, això està clar. Per tant, doncs, ens vam posar a treballar amb aquesta idea de buscar identificar aquests tràmits, buscar aquesta homogenització i poder-los oferir. No va ser fàcil i, de fet, no ha sigut encara. Com heu vist, hi ha molts agents, molts actors involucrats en aquest projecte. És totalment transversal i cada vegada més. És un treball en equip. Quan vam començar a treballar ja a finals de 2011, ens vam basar amb les ordenances tipus de Diputació de Barcelona, perquè eren les úniques que havien fet una visió transversal sobre diferents lleis sectorials per poder donar una visió de com accedir a aquests règims, com poder tenir aquesta identificació de tràmits. Tot això amb el temps ha evolucionat fins al punt que bé, la jornada d'avui parla de la llei de simplificació. Aquesta llei és d'agost, de juliol, finals de juliol, amb vigència des de l'agost. Aquesta llei és la que ens dona força, ens dona capacitat de poder fer aquesta estandardització, homogenització i posada a la pràctica de tot el que és la tramitació electrònica amb estàndards vinculada en canal empresa d'una forma general, bàsicament perquè té una obligació. Per tant, des de l'OC ens hem centrat molt a donar cobertura a tota la part tecnològica, en alguns casos també organitzativa, però sobretot de definició de tot aquest model de relació dels ajuntaments amb els seus ciutadans a través de portals electrònics, però també després cap a lligar-ho amb el que és canal empresa, aquesta finestreta única i aquest mapa d'aquesta guia, aquesta cerca de tràmits que us ha ensenyat fa un moment la Marta. Així doncs, a què volem donar? A què donem resposta amb el servei FUE local? Doncs, bàsicament, a tres grans àmbits. El primer és informació, ja ho heu vist, quins tràmits he de fer, en quin ordre, els requisits que tenen, els puc fer electrònicament, tot això ho resolem bàsicament amb canal empresa, però també els ajuntaments poden entrar en els seus portals web municipals des de la solució de tram o solucions pròpies i també tenen la informació de tràmits. El que passa que el valor de fer-ho des de canal empresa és que és interadministratiu. Dona informació de diferents administracions i dona molt més valor a la cerca que pugui fer un ciutadà prèvia a tramitar. La tramitació es pot fer a Metram. Nosaltres a Metram ho hem resolt a Metram d'entrada perquè el 90% d'ajuntaments de Catalunya van a Metram. Per tant, de facto és un estàndard. Això vol dir que aquests tràmits d'ITRAM estan muntats, són estàndards, són homogenis, estan a disposició del món local i de forma completament gratuïta els podeu tenir en el vostre catàleg i oferir-los.
Aquests tràmits, evidentment, donen número de registre, registre d'entrada completament legal, pot ser dins el propi vostre registre o l'auxiliar telemàtic que tingueu, que seria ECAT, però tot això ja queda resolt sense cap mena de cost ni esforç per vosaltres. Els tràmits estan allà disponibles i hem treballat aquesta estandardització des d'aquí. I també hi ha l'opció d'aquests tràmits, si teniu eines de gestió d'expedients, poder fer una integració en el que seria la tercera pestanya d'aquí, perdó, i baixar-ho doncs, cap a eines de gestió d'expedients. Per tant, intentem donar una resposta global, informativa, de tramitació i finalment també de gestió interna. I per fer tot això, quins recursos hem posat a la disposició del món local? Doncs bàsicament, la taula tècnica de classificació d'activitats, us n'ha parlat molt en Jordi en l'anterior ponència, és una taula que a més està viva. Anem per la versió 9, d'aquí poc tindrem la 10. És a dir, es manté viva a mesura que veiem detectant coses que s'han de millorar, canvis normatius, interpretacions de la norma. Parlava la Cristina de canvis que poden anar a la llei d'acompanyament de pressupostos. Si tenen afectació sobre les activitats que hi ha relacionades en el quadre tècnic, evidentment es canvien. Per tant, és un quadre que està viu, viu i en contínua evolució. Anem per la versió 9. Vam començar fa temps, des de l'agost que va sortir la llei, crec que estàvem amb la versió 7, n'hem fet dues. Per tant, està viu. Però jo crec que és interessant, perquè és un quadre que us dona la visió tècnica, si esteu a l'Ajuntament, però també també la visió del tècnic competent que ha de fer aquell certificat, que també parlava en Joan, doncs de saber exactament en quins règims es troba. Però no només fa això aquesta taula per darrere vincula tota la informació amb Canal Empresa. Hi ha tot un seguit de tecnologia per ser, que vincula la informació d'un tràmit sobre un joc de preguntes, i això es fa amb tota la informació relacionada per la taula. Després, la fitxa i els formularis, en aquest moment tenim 17 tràmits, que estan en Word, pels ajuntaments que vulguin posar la seva OAC, que vulguin muntar amb solucions pròpies, és un document que mantenim al dia, l'hem d'anar treballant. Ara d'aquí, passat festes, en sortirà una nova versió amb tots els canvis que hem anat detectant, però també ho tenim muntat sobre la solució ETRAM. Per tant, els formularis ETRAM segueixen els esquemes d'aquests documents que tenim publicats i estan disponibles a les webs dels ajuntaments que tenen ETRAM si ho sol·liciten de forma automàtica. Després us explicaré com automatitzarem part d'aquesta feina. Tot el que tenim fet fins a aquest moment queda integrat amb Canal Empresa de forma nativa, és a dir, un ajuntament que tingui el tràmit de declaració responsable d'obertura automàticament des de Canal Empresa, quan es posa el nom del seu ajuntament i les consultes porten aquest tràmit, arriben al formulari de tramitació de tram de l'ajuntament. Per tant, ho tenim ben lligat. I si un ajuntament diu, no, però és que jo igualment no m'interessa fer-ho amb ETRAM, té l'opció de fer-ho amb solució pròpia. Tenim documentació tècnica d'integració, haurà de fer els tràmits en el seu format a casa seva, en la seva solució de tramitació, i haurà de fer la integració amb nosaltres, perquè aquesta informació la puguem traslladar a Canal Empresa. Això hi entrarem d'aquí una estona. Per tant, amb tots els recursos, amb tots els recursos, claus en mà, els ajuntaments catalans poden ser FUE abans del 13 de febrer, que seria la primera part sobre solucions estàndard, o el 13 d'agost amb solucions pròpies, i per tant complir perfectament amb la llei de simplificació. Simplement aquí us ensenyo la taula tècnica, la imatge de la taula tècnica ha estat comentada, s'ha vist abans, per tant no cal que hi perdem un segon més, i ara sí que us ensenyo el que és una imatge de l'ETRAM. Per qui no l'hagi vist, ETRAM és una eina de tramitació que disposa de tot el catàleg de tràmits que s'estan fent dintre d'aquest servei. Aquí només hem fet la selecció dels tràmits FUE, però l'eina té més de 60 tràmits, per tant n'hi ha de tots tipus, des d'instància genèrica, queixes, temes per exemple per complir amb la llei de transparència, els de LOPD, per fer denúncies, hi ha un seguit de catàleg i de fet està a la vostra disposició. Però de tots aquests són els 17 que tenim muntats per l'entorn del servei FUE local. Cada un d'aquests tràmits té una fitxa molt completa, té més de 18 camps, que explica absolutament el què, qui, com d'aquest règim, en aquest cas de declaració. Ho anem mantenint, és a dir, des de l'OC, quan detectem canvis, fem les actualitzacions sobre aquests tràmits i ho multipliquem a tots els ajuntaments que tenim. Per exemple, el tràmit de declaració responsable d'obertura està en aquests moments, després ho veurem, al voltant d'uns 800 ajuntaments catalans. Se'ls ha fet l'automatització. Ara, per exemple, en Joan parlava del certificat tècnic. Evidentment, quan aquest certificat tècnic estigui aprovat i estigui públic, agafarem la fitxa de la declaració,
linkarem des de la pròpia fitxa on estigui publicat aquest certificat i anirem també a treballar el formulari que tenim, agafant els camps que tècnicament s'ha acordat entre interior, medi ambient, OGE bombers, els col·legis professionals, etc. I relligarem si hi ha algun camp d'aquí que s'ha de treure o posar en funció del que diu el certificat tècnic. Això és una feina que fem automàtica i llavors multipliquem per tots els ajuntaments que estan dintre del projecte. És un avantatge pels que van per tram, perquè els que no han d'ajustar-ho cada vegada. Per tant, està a la vostra disposició a la web de l'OC, també es pot arribar des de la web de Canal Empresa, tota la demo amb tots els tràmits en obert. El que heu vist abans, que us ha ensenyat la Marta, és un tràmit real d'un ajuntament, en aquest cas era Castellbisbal, que per fer la declaració responsable requeria una autenticació. Per tant, no accedeixes al formulari fins que no t'has autenticat. A la demo ho tenim tot obert. I també hi ha l'opció que un ciutadà pugui entrar i en lloc de tramitar electrònicament, entri amb una visió de tramitació presencial que pot arribar al formulari, però no té el botó de tramitar, té el botó d'imprimir. El pot omplir, pot imprimir, i llavors l'ha de presentar en presencial. I aquí aprofito per incorporar un element que ha sortit en l'exposició de la Marta, que ha parlat del vàlid i de CAT-SMS. Us poso només una pinzellada. La tecnologia evoluciona i nosaltres, quan oferim el servei a tram, també l'anem evolucionant. Ara, gràcies a la llei de simplificació, que fa un apunt sobre sistemes d'autenticació, però també la llei 39 de procediment administratiu, la que es va aprovar no fa gaire per l'Estat, ens dona l'oportunitat de rebaixar els nivells d'autenticació per tràmits, com el de declaració o la comunicació, com els que tenim dintre d'aquest paquet de tràmits d'aquí. I ens diu, home, es pot fer amb certificat digital. Certificat digital és el certificat digital, és a dir, és tenir el certificat, etc. No? Però la realitat és que als ciutadans els hi costa. Es pot fer amb IDCAT, sí, però també han d'anar físicament amb software, ho poden fer des d'una màquina, etc, etc. Per tant, estem desenvolupant, i de fet, des d'ahir ja està en pilotatge el primer ajuntament, l'accés per part del ciutadà a un tràmit mitjançant IDCAT-SMS, que s'ha de fer un registre previ, que en aquests moments és presencial, d'aquí poc també es podrà fer via web. Per tant, doncs, un cop l'usuari s'ha registrat aquí, quan ha de fer el tràmit, quan envia a tramitar la pantalla d'autenticació li demana posi'm un DNI i posi'm un número de mòbil. Fent això arriba un número via SMS en el mòbil que serveix per autenticar, és un usuari password, amb un registre previ. Això ja ho tenim a producció en un ajuntament, que és el pilot, que a més és un ajuntament FUE, que ho treballarem, i a partir d'aquí la idea de l'any vinent és desplegar-ho a la totalitat d'ens que treballem a Metram, per tant, al 90% d'ajuntaments catalans. Per tant, això és un altre element que jo crec que és interessant perquè des d'ETRAM, de forma nativa, donarem aquesta potencialitat d'autenticació al ciutadà. I tot això vol dir que entraran massivament moltes sol·licituds. Ojalà, voldria dir que l'economia està guayante. Però també el ciutadà acaba fent moltes coses en paper. Però si ho volem amb electrònic, tenim un avantatge clar. Ens arriba amb registre. Ens evitem el registre d'entrada perquè ens el fa el ciutadà, telemàticament. I ens arriba tot digitalitzat. Per tant, ja no hem d'escanejar. I penseu que amb la llei de procediment tota la documentació l'haurem d'escanejar, i això és a l'octubre. Per tant, si ja he fet de feina, jo personalment, i també he estat portant oficines d'atenció ciutadana, la feina que suposa que arribi una documentació així d'escanejar o que ja et vingui digitalitzada i únicament o envies expedients o agafes els fitxers i crees l'expedient, ens interessa, perquè ens evita molta feina. Per tant, és un altre element que la llei de procediment que ha sortit nova ens pot donar valor. Per tant, hi ha les fitxes, hi ha els formularis absolutament de tots els tràmits que tenim muntats. I en Word està exactament el mateix contingut, per tant ho podeu veure, i a més és viu, és viu. I és viu i en què estem treballant? Per exemple, actualitzant la taula tècnica que avui heu vist, aquesta taula acabarem d'ajustar-la, estarà publicada i tindreu l'última versió de la taula els propers dies. S'ha de tancar un model de certificat tècnic. L'heu vist, us ha ensenyat el Joan. Ha d'acabar de discutir aspectes tècnics petits, però ja ha parlat ell de dies, setmanes, per tenir-ho en marxa. Esperem que sigui poc temps, perquè jo a la cua el que faré serà agafar, per exemple, aquest certificat i modificar la declaració responsable. Ho he de programar, muntar 800 ajuntaments. Ho vull tenir tot abans del 13 de febrer, eh? Això és evident. També s'han de treballar aquestes guies interpretatives. N'heu vist on hi havia tots aquests esquemes en flux sobre les obres. Per tant, tot això és documentació que estarà a la vostra disposició a curt termini. I a més hem de planificar nous tràmits. Nous tràmits, què vol dir? Agafar aquests
6 o 7 que vindran en segona tongada més ambientals, acabar-hi de fer ajustos amb tot el que, amb tot el que hem anat treballant, agafar els d'espectacles i també avançar amb els d'espectacles perquè els tenim muntats en base a les ordenances tipus de Diputació de Barcelona, que és com el projecte va néixer abans de la llei de simplificació. Aquí també hi donarem una volta, però han sortit els d'obres. Comunicació prèvia d'obres amb activitat, doncs haurem de treballar-los. De forma opcional, seran estàndards, que els tindreu a la vostra disposició. Si un ajuntament els vol posar, els tindrà, emetram. I si no, evidentment, cada ordenança de la part d'obres és un món, per tant, és possible que no us acabi d'encaixar, però en tot cas l'opció la tindreu documentada i podreu fer el vostre model. A Metram en donarem un, d'estàndard amb tramitació electrònica. En aquí sí que els tràmits que fem a Metram són un formulari estàndard, no podem fer versions, perquè la matriu és complicadíssima, a més és que l'estandardització la basem amb els criteris que nosaltres treballem de forma global pensats en la simplificació. Els fem així i els fem en consens. Els tràmits de tram es poden modificar una mica en la fitxa descriptiva, on pot indicar el seu preu o taxa, o com es pot fer el pagament, o indicar quina és l'ordenança fiscal corresponent perquè s'hi pugui enllaçar. La part de formulari és comuna per tots els ajuntaments. I aquesta és la força del projecte, estàndards homogenis. Si algú vol anar amb solució pròpia i s'ha de fer els seus propis formularis, els que hem fet a ETRAM són fixes. Pot agafar la base documental dels models i, evidentment, tenim una cosa claríssima, principi de simplificació, que ho diu la llei, i després no demanar requeriments que no toquin. Nosaltres hem fet l'esforç de fer això i entenem que si vosaltres, algú que va per solució pròpia, vol fer algun petit canvi, aquests canvis menors és la vostra responsabilitat, però tingueu en compte que hi ha diferents normes que fixen exactament els continguts. Però llavors la solució tècnica l'heu de portar vosaltres, heu de fer la integració. Jo aquí ja només faig connector, Val? Ara, Metram no. Els 800 ajuntaments que anem a Metram, seguim un model estàndard homogeni que crec que és el que porta més valor, sincerament, perquè els costos de fer tota l'altra feina els hauríeu d'assumir vosaltres. Dependrà del tamany i la capacitat tècnica i econòmica que tingui cada entitat. Llavors vaig a la segona part, que segurament és la pregunta que també us ve al cap. No? I com ho puc fer per ser FUE? Doncs, opció 1, mitjançant Metram. Claríssim. De moment, he pintat tres pomes, això és la declaració responsable d'obertura, la comunicació prèvia d'obertura i l'informe previ d'incendis. Són tres tràmits que des del 13 d'agost de l'any passat, d'aquest any, els ajuntaments havien de tenir a la disposició dels ciutadans, empresaris. Evidentment, com que Metram ja ho tenia resolt, tots els ajuntaments que eren FUE, perquè hi ha ajuntaments que van començar a treballar fa 2 anys, encara que no us ho cregueu, tenim 26 pioners en aquests moments. Doncs aquests ajuntaments, els que en aquell moment eren FUE, el 13 d'agost a les seves pàgines web tenien aquests tràmits disponibles. Per tant, van complir perfectament amb la llei el dia que tocava. El que passa que Metram, com que tenim 800 ajuntaments més, el que vam fer a l'1 d'octubre és prèviament preguntar als ajuntaments si estaven disposats a que els hi activéssim de forma automàtica aquests tres tràmits per complir amb la llei i si no els interessava que ens ho diguessin. El resultat va ser que vam fer uns 770 ajuntaments més desplegats automàticament. Per tant, en aquests moments estem al voltant de 800 ajuntaments que ja tenen aquests tres tràmits des de fa temps. Val? Però per ser FUE, això és per complir la llei de simplificació. Ser FUE té més requisits. Estem treballant la proposta de quins requisits són exactament. Aquí tenim una comissió que abans ha comentat la Marta, ens hem de reunir la setmana que ve i anirem ajustant-ho. Però d'entrada considerem que no només són aquests tràmits, sinó que hi ha d'haver un farcell més, un cistell més de tràmits en marxa. D'entrada, quins hem considerat que són els prioritaris? Els que estan vinculats als ambientals, la llicència ambiental, la comunicació de l'annex 3, l'informe... Ja ho veureu, ara us ensenyaré. Són 7 tràmits més que estan ja disponibles a l'ETRAM. Els acabarem d'ajustar com el de declaració i abans del 13 de febrer tornarem a fer la comunicació dels ajuntaments i automàticament els que no ens diguin res els tindran disponibles. Per tant, aquesta feina us l'eviteu. Fins i tot els tindreu en web i el que podreu fer després és canviar usuaris perquè coneixer Tram, els responsables dels avisos, etc. Nosaltres ens basem en el que és el d'instància genèrica perquè entenem que és el responsable més fort que hi ha dintre de la nostra estructura. El que té l'instància genèrica pot rebre qualsevol cosa, per tant repliquem aquest usuari. Però per ser FUE no només s'ha de tenir aquests 7 tràmits, i per tant 10 ja en el seu conjunt, sinó també entenem que ha d'haver-hi l'opció que un ciutadà des de la pàgina web municipal pugui accedir a la informació de Canal Empresa i pugui accedir a la cerca guiada de tràmits perquè tingui una visió global dels tràmits que pot realitzar amb altres administracions també. Llavors,
Es muy sencillo, los ayuntamientos que vagin a Metram tendrán el banner de Canal Empresa y de la cerca guía de tràmits a la mateixa portada del catàleg dels tràmits. Per tant, ho tindran allà i els acompanyarà en tota la navegació. Per tant, el ciutadà podrà clicar i anirà contra la pàgina de la Generalitat que us ha ensenyat la Marta. Per tant, si un ajuntament té els tràmits, els 3 més el 7, els banners, entenem que serà fue local, llavors ha d'exercir com a tal, ha d'exercir en aquesta simplificació. Però això ja és posar-se en casa de cadascú i seria un altre debat. Però en tot cas, a nivell formal, per ser FUE, poder disposar d'aquests tràmits, oferir-los, tenir-los tant en presencial com electrònic, tenir l'accés a Canal Empresa i a la cerca guiada de tràmits, nativament, el 13 de febrer, cau en divendres, el 15, que és dilluns, els ajuntaments que no diguin el contrari i siguin a tram ho podran tenir per defecte. Val? Però com es plasma això? Amb dates. Pues fixeu-vos, aquests tres que són la declaració, la comunicació prèvia i la solució d'informe previ d'incendis, el 13 del 8 ja s'havien de tenir, és els que tenim per defecte aquests 800. Aquests d'aquí, que són la comunicació prèvia de canvi de titularitat, la consulta prèvia de classificació, la solució d'informe urbanístic, la declaració responsable en matèria de salut alimentària, que és un sectorial, que és un annex, va adjuntat a algun altre, la llicència ambiental, la comunicació prèvia de l'annex 3 i la modificació no substancial són els que s'oferiran. Tots aquests estem acabant d'un de polir. El que ens balla més és la comunicació del canvi no substancial, perquè amb la PACA no ens classifica prou bé quins són canvis i quins no, i estem treballant com resoldre-ho. De fet, això amb les ordenances ho teníem resolt, perquè vam afegir un annex que ho incorporava. Estem mirant si aquest annex es pot incorporar a través del Departament de Medi Ambient, amb l'OGAU. Si això no és possible, possiblement aquest tràmit no serà obligatori, serà opcional. I qui el complirà? Qui el podrà complir? Tothom que tingui les ordenances ambientals aprovades i que ho tingui com a defecte. Però per tant, això és un tema que hem d'acabar de polir. Per això en aquests moments, si voleu començar a treballar amb aquests tràmits, penseu que hi ha peces que s'han d'ajustar, però que depenen de respostes de departaments de la Generalitat que ens han de donar sobre la viabilitat o no de publicar certes dades. I dels tres primers, l'únic que canviarem és en la declaració algun camp que ajustarem del certificat tècnic i afegirem, per exemple, les dades del tècnic competent, etc, etc, que no estan, les afegirem, i això ho farem doncs, a curt termini. En tot cas, el 13 de febrer tots estaran disponibles i amb aquest dubte, salvetat d'aquest, de si serà obligatori o no, que és un tema d'ajustar-ho. I després també el servei en té uns quants més, que són els associats a recreatives i espectacles públics. Aquests d'aquí són opcionals, no hi dedicarem esforç a primer nivell. Per què? Perquè hi havia una llei que al final la va sortir, però s'havia treballat amb la idea de que aquesta llei ens formalitzés exactament aquests tràmits i canvis, i per tant estem una mica a l'espera de saber si aquesta llei sortirà o no. De moment estan muntats en base a l'ordenança de Diputació. Ens hi posarem, són opcionals. Qui els vulgui els pot demanar, està en el tram, qui no els vulgui que no els demani. D'acord? I per tant, i a més el que us deia, els banners aquí per poder tenir accés. No sé com vaig de temps. Bueno, vaig prou bé perquè tindrem marge de preguntes. Bueno, deixeu-me 3 segons. Si més no, perquè els ajuntaments que no tenen e-tram sàpiguen com ho poden fer. D'entrada, evidentment els tràmits són els mateixos. Important, teniu la llista, teniu el Word, podeu muntar-ho a casa vostra. Perquè puguem lligar un canal a empresa, si feu els tràmits amb la vostra solució, penseu que els tràmits tenen uns noms comuns, internament tenen uns codis, tenen una informació que ens ha de servir a l'OC quan ens passeu les dades aquestes per lligar un canal a empresa. Per tant, això, més enllà de que hagueu de posar els banners o podeu fer una integració una mica més maca de la marca blanca de Canal Empresa, s'ha de fer una integració. El document d'integració, si hagués tingut temps hagués entrat, us l'hagués ensenyat, però és un document que defineix exactament un XML amb totes les dades que s'han de posar, que jo llavors capturo des de l'OC i la passo a Canal Empresa. Està molt clar, a nivell tècnic, qualsevol... vam començar amb web service i ho hem baixat a un nivell de publicar unes dades. No hi ha d'haver cap problema, tenim models, tenim exemples i des de suport i integració un cop demaneu el servei s'us passen totes les guies perquè pugueu fer aquesta part. Però l'important és que sapigueu que els tràmits els haureu de fer amb la vostra solució. I un cop fet això també es podrà considerar que sou FUE. Teniu, en aquest cas, com que hi ha una feina tècnica, teniu fins al 13 d'agost del 2016. Però tot això és a càrrec vostre, vull dir, aquí sí que l'altre són claus en mà, aquí hi ha una feina tècnica de preparació, etc, etc. Per tant, tenint en compte l'impacte i el volum d'ajuntaments que tenim a Metram, és una opció molt estudiar fer-ho a Metram.
A la web de l'OC hi ha el formulari de sol·licitud, a la de OGE també, aquí hi ha el link. I com estem? Aquesta és la realitat a data d'avui. Tenim 26 ajuntaments que en algun moment dels darrers anys han esdevingut FUE. Ens han demanat ser FUE i tenen com a mínim aquests 10 tràmits, a part de tenir l'accés a canal empresa. Després tenim 746 ajuntaments que ja disposen activats dels 3 tràmits aquests de declaració, comunicació prèvia i informe previ d'incendis. Aquesta activació és la que es va fer l'1 d'octubre per la majoria d'ells. N'hi ha d'altres que ens ho han anat demanant en aquestes últimes setmanes i s'han anat donat d'alta. I llavors hi ha 172 ajuntaments que no hem iniciat res amb ells, dels quals n'hi ha 72 que no tenen cap solució de tramitació. Per tant, estan incomplint la llei 11/2007 d'accés electrònic dels ciutadans als serveis públics. 52 que tenen ETRAM però no tenen instància genèrica, amb la qual cosa no els hi hem pogut oferir la possibilitat de fer-los l'automatització de l'alta. I 48 que tenen solucions pròpies. D'aquests, per exemple, ja n'hi ha hagut 3 que aquesta setmana ens han demanat avançar en el model d'integració. Ens l'han sol·licitat formalment perquè per iniciar els treballs tècnics ens l'heu de sol·licitar, perquè llavors la meva àrea de suport d'integració es posa en contacte amb els tècnics, intercanvien documents, es fa un suport, etc. Allò de dir, em descarrego el document i vaig treballant i un dia m'hi poso, té molts riscos, perquè poden canviar sistemes d'integració i que no hi hagi feedback previ entre l'àrea de suport d'integració i el vostre ajuntament. Per tant, la petició del servei és la que fa que hi hagi aquesta relació tècnica. Per tant, aquest és l'esquema. D'aquests que estan en verd, no tots, si entreu a la web, trobareu a l'ETRAM els tràmits, però perquè han decidit prescindir d'aquesta capa d'aquí, que us la torno a posar en un moment, han decidit que aquesta pantalla no la volen i van directe al formulari. Llavors és feina del propi ajuntament, ho tenen fet, han d'anar aquí, capturar la URL i publicar-ho i fer la descripció ells. Però això ja és posar-se a casa de cada ajuntament, ja se'ls avisa. Els teniu actius, però sapigueu que si no els mapegeu no sortiran. Ja està, torno a l'última, simplement dir que entenem que amb aquest servei aportem més seguretat jurídica perquè en el fons es compleix tant amb la directiva de serveis com amb la llei de simplificació. Es disposa d'una informació de qualitat, homogènia i integrada amb canal empresa, que a més amb la idea de manteniment, és a dir, és de qualitat perquè l'anem millorant, evidentment s'escapen coses, però per això estem fent versions intentant posar-ho al dia en la mesura del possible tan aviat com podem. I després que contempla una solució integral de tramitació i a cost zero. Per tant, qualsevol ajuntament pot esdevenir FUE utilitzant ETRAM, no des d'avui, des de principis del 2012. Jo us deixo, perquè el que crec que és important, que feu preguntes i acabar dient això, que keep calm i recordeu que ara teniu la FUE i que a més és un servei integral i global i a la vostra disposició. Moltes gràcies.